ella li sap greu, mama. Ella només... ja saps. Sí, hi ha una cosa que necessito que feu vosaltres dues, però no crec que pugueu fer-la si ella plora i plora. Nosaltres podem fer-ho. Podem. Som fortes. Oi que som fortes, Naia? Sí. Som fortes. Podem amb tots. Bé, faré que sigui molt senzill. Feu que el vostre pare mori ben mort. Mort. I podeu destruir tot el que l'envolta també. Crec que té una puta. Mateu el seu esperit, després el cos, com va fer amb mi. Feu que mori ben mort i porteu-me algunes ofrenes. Heu de fer-ho el més aviat possible. El meu cos està preparat per marxar. Anem contra la llotja. Totalment. Mort!